A segona divisió, avui ha estat un dia de moviments a les banquetes. L'exjugador del Reial Mallorca, Pep Lluís Martí, ha renovat una temporada més com a entrenador del Tenerife. A l'Almeria, després de la destitució de Gorosito i Vespre, el club ha designat com a nou tècnic del conjunt andalús el fins ara jugador i capità de l'equip, Fernando Soriano. Soriano ha rescindit el contracte com a jugador i n'ha firmat un altre com a entrenador per aquests darrers quatre partits de Lliga. L'objectiu, salvar l'Almeria del descens a segona B. Ha sido una de las decisiones o la decisión más difícil en mi carrera. Tengo poco tiempo, pero bueno, ilusión, ganas, compromiso, os puedo asegurar que no van a faltar, ¿no? Preparar el partido el domingo como si fuera el último. Y si te digo la verdad, cada vez estoy más convencido de que podemos hacerlo.